Hola a tots i a totes. Avui us venim a presentar dos instruments musicals ben diferents. Són dos instruments que s'utilitzen molt en les músiques de concert. Són el violí i la flauta travessera. Aquí us presentem el violí, un instrument molt conegut per tothom. Oi que sí? I tant! Aquest instrument és el més petit de la família de la corda fregada. Per tocar-lo hem d'utilitzar l'arquet, que en fregar les cordes es produeix el so. Sempre és així? No! Qui toqui el violí o algun altre instrument de la seva família pot fer-ho directament amb els dits. D'això en direm pizzicato. Per cert, quantes cordes té el violí? Té 4 cordes i les hem de tensar movent les claus. Ara silenci. Anem a escoltar com sona. I aquí tenim la flauta travessera, un instrument de la família del vent. Saps per què? Sí, perquè qui el toca ha de bufar-hi dins. I aquest aire és el que produeix el so. Esclar, i tot i estar construït actualment de metall, el classifiquem en la família del vent fusta. Fa molts anys, quan els compositors encara portaven perruques, aquest instrument s'anomenava traverso. Estava construït tot de fusta. Per això el continuem classificant així. Qui toqui la flauta travessera ha de posar els llavis d'una manera molt especial, tot bufant cap avall. Sí, l'aire entrarà pel visell, que és un petit forat que té la flauta. I amb els dits de les dues mans anirem obrint i tancant les claus. I així podrem anar fent les diferents notes musicals. Xxxt! Anem a escoltar com sona. Bé, esperem que us hagin agradat les mostres d'aquests instruments. I que hagueu après alguna cosa més sobre com els podem tocar. I ara només ens queda agrair la col·laboració de les nostres companyies músiques i els seus instruments. I recordar-vos que el pròxim trimestre us farem arribar més música amb uns altres instruments.